Aquesta ira... Sí? On es troba? Il·lustríssims membres del jurat, vinc avui a exposar la veritat sobre uns fets ocorreguts ja fa uns mesos. 30 individus de la raça dels humans van ser assassinats per mitjà de la mà de l'individu al qual avui estem jutjant. Confessa haver-los matat. Confesso haver-los alliberat, sí. Tornaria a fer aquest acte si vostè ho trobés necessari? Sempre. Creu que qualsevol de nosaltres tindria el dret d'assassinar-lo a vostè? No, Com és que vostè el tenia per matar-los a ells? perquè eren esclaus. I aquí l'única llei que està per sobre de totes és la d'erradicar l'esclavitud. Què creu que s'hauria de fer en aquest cas? L'alliberament i l'aplicació dels drets humans. Senyor Pol Puigfollós i Cadafalch. Les proves que s'han presentat són contundents. El sentenciem a una cadena perpètua sempre revisable. Està d'acord amb la seva sentència, senyor Puigfollós? Però d'hora caurà, Jala. Jo estaré aquí per veure-ho. Tard o d'hora caurà, Jala. Disculpes? Sí.
No trobo la roba, un moment. Sí, sí, sí. M'espero. Pots entrar. Perdut la roba. És igual, entra. Parlem al passadís. Però ets tu? Tu ets Puigfollós? Tu no fas l'olor d'Astaroth. Esclar que no. Qui ets, si es pot saber? Tu ets l'individu anomenat Pol Puigfollós. Sí, Molt bé. suposo que ja ho sabies si has vingut fins aquí. Vinc a fer-te... Has vingut a alliberar-me? No. Vinc a fer-te unes preguntes. Es pregunta si es pot saber. D'acord. Si és veritat que tu ets Pol Puigfollós, segons el que tinc entès, Astaroth va signar un document en el que deixava per escrit que algunes de les seves possessions anaven cap a tu. No és així? No, jo no sé res d'aquest llibre que tu dius. I ara, si em disculpes, estava fent flexions. Quin llibre? Cap llibre? Qui ha dit res d'un llibre? Tu has parlat d'un llibre. No hi ha cap llibre, no existeix cap llibre. Ja. Molt bé. Senyor Pol Puigfollós, vostè és un pres. Aquí no decideixes quan obres la porta, quan tanques la porta, quan fas flexions o quan respons a les meves preguntes. M'has entès? Molt bé, acabem amb això. Els que has vingut a buscar. He vingut a que em responguis a les meves preguntes. Tornaré a repetir. Què és tot el que et va deixar Astaroth? Molt bé, crec que no m'has dit el teu nom. Em dic Caronter. Astaroth, el meu amo i senyor. Astaroth, el meu amo i senyor, que malauradament va morir, em va deixar tres coses. Va deixar tres coses. Primera cosa, una carta d'amor. Segona cosa, una clau del seu regne de l'exili, que no tinc. Tercera cosa, la llibertat, que tampoc tinc. I ara, si em disculpes, he d'anar a complir la meva condemna. Molt bé. Ara necessito que m'especifiquis més. Quins són tots els documents que Astaroth va entregar-te? L'únic document que em va entregar va ser una carta. Jo no sé què has vingut a buscar aquí, però aquesta carta no la tinc. I què tal el llibre que has mencionat fa una estona que no tens? Aquest llibre no existeix. I aquest llibre que no existeix, on està? No està enlloc perquè no existeix. I aquest llibre té moltes pàgines? Té moltes pàgines inexistents. Però tot i així, el primer que m'has dit, si no recordo malament, és que no sé res de cap llibre quan jo no t'he mencionat cap llibre. Aleshores, tinc aquesta teoria. Astaroth, el teu amo, et va avisar de que jo o algú altre vindria a preguntar-te sobre el llibre. I, aleshores, et va dir que ho neguessis. M'equivoco o no m'equivoco? No t'equivoques. Malauradament, aquest llibre no existeix. M'acabes de dir que no m'equivoco. No, t'equivoques. Tens la informació que busco, això és segur. Per tant, no marxaré d'aquí fins que m'ho diguis. On és el llibre? Doncs ja pots esperar. Aquest llibre no existeix. I mai ha existit. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta, ja que ja veig que aquest llibre no existeix definitivament. Quina resistència tens al dolor? De l'1 al 10? Per exemple? Un 11. D'acord. Anem a comprovar-ho. On és el llibre? No existeix aquest llibre. Molt bé. Ah! On és el llibre? No existeix. No existeix aquest llibre. Un 7. Un 7. Un És la meva 7. resistència al Un dolor. 7 és la teva resistència al dolor. Doncs suposo que això farà les coses més fàcils per mi, oi? On és el llibre d'Astaroth? No existeix aquest llibre. Ja. No hi és. Un 4. És la meva resistència al Un dolor. 4. Un 4. Doncs ara em fas una mica de pena, menja alguna cosa. No volem que et moris. Doncs jo prefereixo morir. Prefereixo morir complint el llegat del meu amo que morir com un traïdor. Aquest llibre no existeix. Vols que el número aquest de la teva resistència al dolor arribi a 0
O vols dir-me la informació que estic buscant? Si moro, no tindràs aquesta informació. Molt bé, no et mataré. Seguiré fent-te mal sense que moris. Et sembla una millor idea, això? Ja m'agradaria saber com ho podràs fer. Jo no tinc res aquí. D'acord, d'acord. Provarem una altra cosa. No vols morir aquí com un traïdor, oi? No vols decepcionar el teu amo. Què tal si no mors aquí? En comptes de morir aquí, mors d'aquí uns quants anys en una illa paradisíaca, lluny d'aquesta presó, despedint-te dels teus éssers estimats, després d'haver viscut una bona vida. M'estàs oferint la llibertat? Ho podem dir així. Carontez, jo estic aquí complint condemna. Estic aquí complint condemna per un crim que he comès a mans d'aquells que m'han condemnat injustament i el compliré amb honor, Si tant, de tal que el meu llegat segueixi les regles estrictes que m'ha dictat el meu amo i senyor Astaroth. No vull la teva llibertat. si t'han tancat aquí injustament, per què hauries de quedar-t'hi? Només has de fer una cosa, dir-me la informació que busco i jo et trauré d'aquí. Em sap greu. No és un tracte que jo vulgui complir. Quina llàstima. Pensava que creies en la llibertat. És això. Reconeixes aquest És això. document? Què fas amb això? El vaig escriure jo, els drets humans. Dóna'me'l. L'has tret. És una còpia. On el vas trobar? És una còpia, no és l'original. No hauries de tenir això. Dóna'm hauria el d'estar a les teves mans. Dona'm el document ara mateix, no facis que això sigui difícil. No ha d'estar a les teves mans, això. Si jo sóc com Això tu... no ha d'estar a les teves mans. Jo sóc com tu, crec en la llibertat. Crec que la gent no hauria d'estar en una presó. Què faràs amb aquest llibre? Dóna'm-el. Creus en la llibertat o no? Et puc alliberar, però si no em dones la informació, si jo no tinc el meu llibre, Fas! tu no tindràs Fas! el teu. Fas, Què fas? Intenta Els drets pagar-me. humans! Els drets humans! Ah! Els drets humans! Què has fet? Ets igual que Jala! Ets igual que Jala! Tu saps el temps que vaig estar per escriure aquest document? No és el document original. Ets Tros de suro. igual que Jala, ets igual que Murphy. Ets escòria. Ja, veig que tens ganes de venjança. Jo et puc anar oferint coses. No em fa res. Veig que tens ganes de venjança. I en això també et puc ajudar. Aquest Murphy què et va fer? Et va prendre la roba? No. Murphy no em va fer res a mi. Però va fer alguna cosa. Escolta'm bé, Carontez. L'únic motiu pel qual jo segueixo en vida és per venjar la mort d'Astaroth. Aquesta venjança passa per matar a Murphy. Entens? No vull la teva llibertat. Jo vull complir condemna, aplicar els drets humans i després matar a Murphy. Molt bé, Això tot el que m'ofereixis és igual. molt bé, No em trauràs d'aquí. Abans moriré. molt bé. Entenc que tens l'ordre de protegir la veritat que s'amaga sobre la ubicació d'aquest llibre, però podem intercanviar una ordre per una altra. Vull el llibre. Digue'm on trobar-lo i jo mataré a Murphy personalment. Tu pots sortir d'aquesta presó, cert? No sóc pres. Vale, escolta'm. Jo et diré la ubicació d'aquest llibre, a canvi que tu em portis a Murphy. El vull matar jo personalment. Accepto el tracte. Ara explica. Em pots dir almenys quina relació hi tens amb Astaroth? Sóc el seu cosí. Jo compliré amb la meva promesa. Et portaré a aquest tal Murphy. I això t'ho puc assegurar perquè sóc un fidel seguidor de les doctrines. I els seguidors de les doctrines sempre compleixen els seus juraments. Per tant, digue'm ara mateix Molt bé. què és el que he de fer per trobar el llibre. Aquest llibre, que no existeix, que no ha existit mai, està al Palau d'Astaroth, enterrat a l'hort de les patates. Estàs de broma? Jo no sé si tu ets una persona de paraula.
I puc anar i mirar a l'hort de les patates, com tu m'has dit. Però si no trobés aquest llibre, et portaré a Murphy i et mataré ell personalment. Aquest llibre no existeix, com ja t'he dit. Però a l'hort de les patates hi trobaràs una brúixola. Aquesta brúixola et portarà fins a aquest llibre. Aquesta és la teva oportunitat, la teva última oportunitat per assegurar-te de que dius la veritat. Ja t'ho he dit, si arribo a l'hort de les patates i no veig una brúixola, o si arribo, veig la brúixola i al final del camí no trobo el llibre que busco o alguna cosa que pugui portar-me a trobar aquest llibre, veuràs com ets decapitat per al mateix Murphy. Dius la veritat? Està bé, t'he dit que aquest llibre no existeix, perquè aquest llibre està a la tomba d'Astaroth. Jo mateix el vaig portar. A la tomba d'Astaroth s'hi arriba amb aquesta brúixola. Si no la portes a les mans, la tomba no es manifesta. La brúixola que hi ha a l'hort de les patates torna a la teva cel·la. Que no t'arrepenteixis d'haver fet això. Doctrina novena. Un dimoni viurà per sempre. No morirà per decisió pròpia. El rei dimoni governarà des de la tomba fins a renunciar. Collons. Ei! Carontet! Quant de temps sense veure't? Qui collons ets tu? Tu cosí? Astaroth? Que no em reconeixes? Has vingut aquí a pescar pomes, com jo? Això ha de ser una puta broma. Què estàs fent aquí? Això, a pescar pomes? Feia molt temps que no et veia. Pescar? D'on vens? Vinc a buscar el teu cadàver. No esperava trobar-te en vida. Què dius? El meu cadàver? Però no em veus si estic viu? Com tu? Qui t'ha dit que estic mort? Puigfollós. Estic més viu que mai? Pol Puigfollós Qui és m'ha aquest? donat aquesta brúixola i m'ha dit que portava fins a la teva tomba. Què dius? Quina tomba? Si aquí només hi ha sorra i aquest petit oasis de pomes. Si no hi busquis peixos perquè estan tots morts, No aguantant la calor. Les pomes sí. O sigui que estàs viu? Clar. No sé qui és aquest tal Puigfollós, ni per què t'ha enganyat així. No. Però mira. No em vinguis en que no saps qui és Puigfollós. Vas signar un document en el que especificaves que li donaves potser la meitat de les teves possessions a Pol Puigfollós. Era el teu esclau. No em sona, No em sona.
deuen haver falsificat la firma. Jo porto aquí ben bé 150 anys forjant el meu imperi, el meu humil i desolat imperi. I jo no sé què has vingut a buscar aquí, ni per què t'han enganyat d'aquesta manera, Carantez, però... Mira, no facis broma. Aquí no hi ha el que On busques. és el teu llibre? Vinc a buscar-lo, per utilitzar-lo. Sembla que és el que tu vas intentar, però no ho vas aconseguir. Ara és el meu torn. On és el llibre? Carantez, t'estàs avançant als acontecimientos. No, Jo no et donaré aquest llibre un cop hagi mort. És el que dictaven les normes de la nostra família. O és que vens tu a matar-me? No, Va. no, un dimoni no pot Vinga, morir. refés el camí, Un dimoni no mata un altre vés-te'n per allà dimoni. on has vingut, vés-te'n per allà on has vingut, que aquí no hi ha el que busques. Tu eres mort. O vols pescar pomes amb mi? Però Sí. no tinc cap més canya. N'hauries de fabricar una? Mira, potser per allà on vens, potser hi ha, no sé, algun material per fabricar més canyes. Torna-te'n, en fas una i després tornes. No sé què collons t'ha passat, si vas fugir i aleshores vas embogir, però res té sentit ara mateix. Astaroth, vull que em diguis una cosa. Digues. Quin és el teu aliment preferit? Les pomes... D'on vas treure la primera poma que vas menjar? Me'n recordo com si fos ahir. D'Eroth. La va donar Eroth. Te la va donar Eroth. Correcte. Te la Què va rius? donar Eroth. I aleshores què vas fer amb ella? Menjar-me-la, clar. Ja. Des d'aleshores no puc parar de menjar-me'n. I te la va donar Eroth. Sí, correcte. Eroth, el meu pare. Treu-te la màscara. Tregui la màscara. Treu-te la màscara. Vull veure si realment ets Astaroth o ets algú amb una màscara. Treu-te la màscara. Jo ja he vist la teva cara. Treu-te Bé. la màscara. És cert, com que ets de la família, me la trauré. Eroth era el teu avi, imbècil. Un oracle de distorsió. I aquest suposo que és Astaroth de veritat. Collons, aquesta merda. Què és això, una puta gincama? Astaroth, per molt difícil que m'ho posis, sempre seràs el menys intel·ligent de la família. El teu enigma és massa fàcil.